Bon dia. Què tal? Anem a començar, us sembla, perquè no se'ns mengi el temps, no? Que tenim un matí intens. Benvingudes i benvinguts a aquesta conferència sobre la garantir la cobertura de necessitats essencials. Aquest és un dels projectes tractors que es van impulsar en el 2015 en el marc de l'Acord Ciutadà per intentar treballar doncs, tres grans àmbits, no, de garantia de cobertures de necessitats essencials, no, que és el dret a l'alimentació, garantir l'accés als subministraments bàsics, energètics i hídrics i garantir productes no alimentaris i serveis de primera necessitat. Les entitats que van constituir el grup d'impuls d'aquest projecte tractor, doncs han estat treballant durant més d'un any per intentar fer reflexió i anàlisi de la ciutat en aquest objectiu de garantia de cobertura de necessitats essencials. Avui volem compartir amb professionals, voluntaris, d'entitats i de la pròpia administració doncs, quin és el resultat d'aquest treball. Compartir l'anàlisi dels recursos que tenim a la ciutat i compartir els criteris que hem treballat específicament en el model per garantir el dret a una alimentació adequada a la ciutat. Per fer-ho tenim, com dic, una jornada intensa. Tindrem fins les 11 unes dues taules de treball aquí en aquesta sala per presentar els mapatges i recerques del projecte tractor i per presentar els criteris que s'han estat treballant per avançar cap a un model per garantir el dret a l'alimentació adequada a la ciutat de Barcelona. I després tindrem treball de grups que es faran en 5 sales que després projectarem perquè veieu, amb els tres àmbits, únicament que en el cas del dret a l'alimentació, com s'han apuntat més persones, farem tres grups de treball. L'esmorzar i el cafè, diguéssim, el farem en el propi espai dels grups de treball i després ens tornarem a trobar aquí a les 13:30 per compartir els elements, tots aquells aspectes que s'hagin posat en comú en els grups. Jo només volia comentar-vos una mica l'objectiu i com anirà la jornada i convido aquí a la tinenta d'alcaldessa de Drets Socials a que ens faci la benvinguda. Moltes gràcies. Bé, molt bon dia i gràcies a totes i a tots per estar aquí, per acompanyar aquesta presentació, aquest moment també per compartir la feina que fa molts mesos que treballeu, entitats, també ajuntament, que hi ha hagut molt debat a darrere, és a dir, darrere d'una, no, d'una frase que sembla molt simple o que sembla que és un objectiu molt evident, no? La cobertura de les necessitats bàsiques. És veritat que necessitàvem, diguéssim, doncs, un procés de reflexió, de compartir també l'expertesa que moltes de les entitats, moltes de les persones que esteu aquí heu acumulat al llarg també de, no, de la vostra tasca que heu anat fent i que els documents que avui es comparteixen són fruit precisament d'aquesta reflexió, també de debats i de debats de fons, de model, de metodologia, de com intervenir i com acompanyar la ciutadania i, evidentment, de sessions, no? I d'intercanvi. Jo vull començar agraint-vos moltíssim la feina que heu fet totes les persones que heu participat i que ens donen també una estratègia clara i un full de ruta clar a compartir des dels serveis municipals, però també totes les entitats que treballeu per la cobertura de les necessitats bàsiques. Bé,
Només des de l'Ajuntament, l'any passat, només per posar unes qüestions de context, perquè de fet la reflexió de fons vindrà ara, però sí dir que l'Ajuntament l'any passat va atendre 11.000 persones en 18 menjadors socials a la ciutat. Avui no es tracta de fer un repàs de tot allò que fa l'Ajuntament ni de tots els recursos que tenim entre Ajuntament i entitats, de com garantim, no, les necessitats alimentàries o també la cobertura dels subministraments bàsics. Però sí que és veritat que xifres com aquesta sí que ens hem de dir que és la materialització d'un fracàs, no? d'un estat que no protegeix, que no dona cobertura a les necessitats i que, per tant, doncs, tant des de les entitats, des de la societat civil, des de la ciutadania, doncs, sorgeixen maneres, no? o busquem maneres de cobrir allò que realment els sistemes de protecció social, doncs, no estan cobrint. I per tant estem parlant de tot allò que està fallant, des del mercat laboral o el mercat de l'habitatge o precisament també la garantia del que són els subministraments bàsics o el mercat també de l'energia. És a partir de la fallida de tot plegat, no? doncs que hem d'entrar en escena. I sabem que el treball social està orientat precisament a una tasca d'acompanyament a les persones, doncs, que han tingut greus contingències a la seva vida i que necessiten i que es troben atrapades també, doncs, en situacions que dificulten tirar endavant. I aquest és l'objectiu de la intervenció social, la que feu tant des de les entitats com des dels serveis socials bàsics o els serveis socials especialitzats. Però hem de dir que és fruit de la fallida d'un estat de benestar i, a més, que s'ha agreujat precisament d'un estat de benestar que ha estat en regressió en els últims anys. Per tant, des de les administracions locals i des de les entitats el que hem fet és reaccionar. A vegades, doncs, trobar l'única alternativa que trobava en aquell moment, perquè quan es reacciona a l'emergència tampoc no sempre ens permet dissenyar amb el temps necessari, diguéssim, d'una bona metodologia d'intervenció social, però també de proveir a les famílies d'allò que necessitaven i que aquest estat o aquest sistema de protecció no donava. També dir que aquesta desprotecció, un sistema de manca de cobertura, no només redueix cobertura material, és a dir, aquesta cobertura de necessitats, sinó el que està traient també al conjunt de les famílies, al conjunt de la ciutadania, és llibertat. És a dir, quan una família o una persona no pot decidir pròpiament, no? què és el que vol, no? com aconseguir, doncs, aquella cobertura, ja sigui aliment, ja sigui subministraments, el que estem fent és reduir, no? la llibertat, l'autonomia, no? moltes vegades parlem d'autonomia, però al cap i a la fi és llibertat de com escollir el seu projecte de vida i com decidir allò més bàsic, no? des de quan algú s'aixeca, de com cobrir aquelles necessitats. I això té un impacte no només amb l'escassetat, és a dir, doncs, amb persones que tenen dificultats nutricionals, sinó que també té un impacte en les pròpies consciències i en la manera de viure. És a dir, quan un no és lliure de decidir o com vol vestir o com vol menjar o què és el que vol menjar, efectivament va molt més enllà de les dificultats materials, sinó també té un impacte, evidentment, en la seva autoestima, però també en la seva llibertat directament, atemptant contra la pròpia dignitat de la persona. I és en això, jo crec que és en aquesta reflexió de fons on els que heu treballat també en els documents hem anat, és a dir, no és només com intervenir o com aconseguir allò que no s'està proveint bé, sinó també com ho fem i si ens estem equivocant en alguna d'aquestes maneres d'intervenir o de reaccionar a l'emergència. I que això crec que, doncs, també amb tota la tranquil·litat del món o també des d'aquesta serenitat de dir, mira, doncs segurament vam reaccionar a l'emergència, però alguna cosa s'ha de reconduir perquè no està funcionant, no està generant efectes perversos o contraris a allò que estem perseguint. I per això aquestes jornades. Crec que aquestes jornades ens enriqueixen a tots i també ens permeten, sobretot, donar un espai, no? de dir, bé, pactem que aquesta és la millor manera perquè ho hem treballat, perquè ho hem estudiat, perquè hem parlat també amb les persones i a partir d'aquí redrecem i creiem que hem de treballar en aquesta línia. I també des del reconeixement compartit de totes les entitats, dels serveis municipals, també del reconeixement
de l'enfoc i la metodologia de la garantia de drets, no només de coses, no només de subministrament, no? sinó de dret. I aquest és l'enfoc que hauríem de perseguir, que no sempre és fàcil, que no sempre és fàcil, sobretot perquè no sempre està al nostre abast quan parlem de drets. Però, de fet, el Pacte Internacional dels Drets Econòmics i Socials i Culturals reconeix, precisament en l'article 11, el dret de tota persona a un nivell de vida adequat per si mateix i la seva família, inclosa, evidentment, totes les necessitats bàsiques. I també el reconeixement que el dret a una alimentació adequada no només comprèn l'accés als recursos, sinó també la qualitat, la quantitat i el poder governar també el com hi accedeix. I això també és important perquè a la ciutat un dels primers estudis que ens vam trobar, que ens el vam trobar al calaix quan vam arribar, era el baròmetre d'infància i famílies, per exemple, que s'havia fet, no?, que estava des del 2014 i no s'havia fet públic. I una de les coses que deia és que hi havia, evidentment, mancances, no?, i pobresa severa a la nostra ciutat que afectava la infància, però quan parlàvem de pobresa severa, bueno, hi ha diversos ítems. Un, evidentment, era les deficiències nutricionals. Però el gran problema de Barcelona, en comparació amb la mitjana de Catalunya, precisament no era l'accés alimentari, és a dir, teníem com 4 punts per sota, diguéssim, de les necessitats alimentàries del conjunt de Catalunya, és a dir, aquí hi havia millor cobertura, en canvi les mancances en termes d'infància anaven per altra banda. O si parlàvem més de la qualitat de la nutrició, no?, de quina alimentació adequada o no, que no pas precisament de no accés a l'alimentació. Per tant, era tan important no només proveir d'aliments, sinó també, no?, de canvis en els hàbits, una bona educació nutricional, una bona qualitat. I per tant, cobrir necessitats no només és repartir aliments, sinó sobretot donar aquesta autonomia en la cuina, el com introduïm també hàbits a les famílies i sobretot també com donem unes pautes alimentàries. I això també té a veure amb programes que fem, per exemple, des de salut, amb salut als barris, amb la qualitat nutricional. És a dir, hem d'obrir també l'espectre de com intervenim. Jo ja no em vull allargar perquè avui tenim molts continguts i molta informació a compartir, però dir que per nosaltres aquest era un compromís bàsic, no només, diguéssim, com a govern, però de fet era una de les línies claus del Pla d'Actuació Municipal i del Pla d'Actuació de Govern. Per nosaltres és molt important el que avui compartim i crec que ens dona, doncs, un full de ruta clar de cap a on anar i com reorientar. I que ens trobarem obstacles, perquè evidentment hi ha resistències al canvi, els models es creen, però reorientar-los costa, però crec que és molt important, crec que ja tenim molta feina feta, no vol dir començar de zero, crec que ja moltes de vosaltres ja treballem en unes línies, però crec que el que avui fem és molt important i sobretot que tinguem clar el per què ho fem, per qui ho fem i sobretot continuar-ho fent també compartit amb el conjunt de la ciutadania. Moltes gràcies.